Doncs com dèiem, avui és notícia que Vilanova i la Geltrú es convertirà en un dels referents en la producció de semiconductors i circuits electrònics. La taula de reindustrialització de Mahle ha tancat avui un dels capítols pendents quan va deixar la multinacional, quan va decidir tancar les plantes de Vilanova i culmina d'aquesta manera la idea de mantenir la producció industrial a Vilanova i la Geltrú. La companyia Mastec ha triat Vilanova i la Geltrú per centralitzar la seva producció industrial. Ho farà en aquesta nau de l'antiga fàbrica Mahle, on hi treballaran 25 treballadors provinents d'aquesta multinacional que va tancar Vilanova i la Geltrú fa un temps. La fàbrica invertirà prop de 8 milions, dels quals 2 en I+D. S'ha tancat d'aquesta forma una pota del cas Mahle. Queda pendent l'altra, la de la fàbrica de la Plana. Els 10.000 metres quadrats de la planta de Mahle del polígon de la Masia d'en Frederic tornaran a tenir activitat a partir del mes d'abril. Si més no, aquesta és la previsió amb la que treballa l'empresa Mstec. Invertirà 6 milions d'euros en infraestructures i 1.700.000 euros en I+D. La companyia treballa pels principals fabricants del sector de l'electrònica a nivell mundial. Produeix màquines que se situen al procés final de la fabricació d'un circuit electrònic. La falta de semiconductors en els darrers anys ha estat la causa que el sector com l'automoció hagi hagut d'endarrerir moltes de les seves comandes. Des de que va tancar Mahle, es va crear una mesa de negociació en la qual l'empresa, els sindicats, la Generalitat i l'Ajuntament han treballat per trobar una sortida a les dues factories. Avui s'ha donat a conèixer que Mstec ha decidit centralitzar tota la seva producció a Vilanova, que es perfila per ser un referent en aquest sector. Volem que Vilanova es converteixi en un pol tecnològic mundial en el sector de l'electrònica industrial i contribuir a la renaixença d'aquestes instal·lacions, no sols com un referent nacional, sinó també com un protagonista destacat al mapa mundial del sector. El govern de la Generalitat atorgarà una subvenció d'1,4 milions d'euros i concedirà un crèdit per valor de 2,7 milions. Pel govern de Catalunya, el sector dels semiconductors és una prioritat. És que no només sigui industrial, sinó que estigui vinculat a un dels sectors més estratègics avui i en el futur immediat a nivell de Catalunya, per descomptat, però també a nivell europeu. Estem parlant d'un sector que està molt vinculat a l'àmbit dels semiconductors, que, com saben, és una de les prioritats del govern de la Generalitat de Catalunya en aquest propòsit de la reindustrialització. Però nosaltres volem mantenir i reforçar el sector industrial i ser un pol d'atracció d'indústries de valor afegit com representa i és Mstec. L'empresa, que actualment té plantes a Cubelles i a Castellet i la Gornal, preveu que hi treballaran inicialment una 50ena de treballadors, 25 dels quals provenen directament de l'antiga Mahle. El seu objectiu és arribar al centenar de treballadors. També ha previst que es creï una FP dual que permeti formar joves en aquest sector tecnològic i també la creació d'un viver d'empreses relacionades amb el sector. Després de més de 40 anys, Mahle tancava definitivament les portes el 28 de gener del 2022. Tancava així també una etapa com una de les factories històriques del Garraf dedicada a la fabricació de pistons per a l'automoció. Ho feia al·legant que la producció no era rendible en un moment de transició del cotxe de combustió a l'elèctric. El fabricant alemany ja feia anys que passava per una situació delicada que la crisi postpandèmia va agreujar. L'empresa va comunicar al novembre de 2021 a la plantilla la seva decisió de tancar la seva activitat. Començava llavors una negociació amb els treballadors per rescindir la seva relació laboral. A la planta de Vilanova hi treballaven 320 persones. Una negociació que va ser llarga i intensa i que es va tancar al gener de l'any passat, amb un acord que va suposar 37 milions d'euros en indemnitzacions. Un cop resolta la situació de la plantilla, s'obria un futur incert sobre la continuïtat industrial d'aquesta planta. Des del seu anunci de tancament i en un context de pèrdua de teixit industrial al territori del Gran Penedès, administracions i sindicats han treballat a la recerca de fórmules que poguessin donar una nova vida a la planta. La reindustrialització de l'antiga Mahle s'ha negociat i treballat com una peça clau pel territori, una nova etapa que ara li dona aquesta continuïtat industrial. Encontrar un proyecto que possa ser desarrollado aquí fue la llave del éxito. Entonces, hoy tenemos aquí una planta de futuro con trabajadores ex-Mahle y claro, como Mahle ha sido siempre nuestra preocupación, hemos facilitado todo el proyecto, trabajamos un año intensamente para
lograr este primeiro passo, pero queremos mais.